Alguien ha dicho que te vaya. Ya será. Té la pota sota, té la pota sota. No es pot entrar. Passau-lo perquè l'animal ha anat com pesi. Si estan acostumats a caminar a treballar aquestes bèsties, no és que només tinguin dependència. Posa-ho abans, sisplau. Atrás, por favor. Atrás, por favor. És igual, no tenim. Viste, és la minerada del curet. Has de deixar que descanse, que se tranquil·litza.